Però és curiós, perquè si us ho penseu bé, en Guillem, argentí català, Argentina, que és mig italiana, tenim també en Marcel, que és mig italià, mig català. Ha estat una trobada una mica especial, no? Sí, curiosa. És que ara estava pensant que és com un trio raro aquí d'idiomes. Marcel, explica una mica, perquè el teu idioma matern és el català, és l'italià, és una barreja de tot plegat. Jo soc un altre immigrant, fill net d'immigrants que han arribat a l'Alguer des d'Itàlia, Bologna, per donar-vos una idea, i no era el meu idioma matern, era l'idioma d'alguns veïns. Vivia en un barri que el més petit pot ser semblant a Badalona, per exemple, un barri on hi ha una barreja d'italianoparlants o sards parlants, perquè també hi ha el sard a Sardegna, i alguns catalanoparlants. Jo he tingut la sort que tenia veïns de casa que me parlaven en català i així he après, i per voluntat pròpia. Aquí anava, la sort però la voluntat, perquè a vegades en aquest país on ens ha tocat viure i on tenim la sort de rebre molta immigració i amb llengües molt diferents, algun es perd, malauradament, o la materna o la que arriba, i tu vas decidir agafar-les totes, triar-les i guardar-les totes, no, aquestes llengües? Sí, més o menys sí. Entenc també el dialecte d'Emilia-Romagna, però no el parlo, o sigui, d'aquell encara no.